la Dèlia. Són dues poetesses. La Dèlia és argentina, porteña de Buenos Aires i xerraire. La Maica és barcelonina, poetessa i activista cultural. I també xerro molt. I també xerro. La Dèlia és porteña de Buenos Aires. Què vol dir ser porteña? Doncs que és natural de la capital de Buenos Aires, d'Argentina. És una enamorada de la poesia. La Maica ha participat en molts recitals poètics, sempre ha estat involucrada en la defensa i divulgació de la llengua catalana. I avui ens explicarà el significat d'algunes de les paraules portenyes del poema de la Dèlia. I escoltarem també Retorn a ciutat, un poema de la Maica, que la Dèlia llegirà en català. Amb tots vosaltres, la Dèlia i la Maica. Sí, perquè moltes vegades ja sabeu que les regles estan per trencar-se, no? Doncs aquesta és una d'aquestes vegades que trencarem la regla i en comptes de llegir jo el seu poema, el llegirà ella per la senzilla raó de que ella és l'autora del seu poema. Ella és portenya, com bé ha explicat, i quan ens vam trobar per preparar-ho i va portar el seu poema, el seu autora va dir ja el llegiré jo. Va dir, no, el llegiré jo. Diu, no, perquè tu... Dic, mira, dona'm, que... I vaig, el vaig llegir, eh? I em va dir, no, perquè és que nosaltres diem jo, i tu, i vos no sabés decir jo. Vos no sabés. I jo dic, jo. I diu, és que quan vos decís jo, sobreactuàs. Tenia raó, sobreactuava. Doncs per això mateix ara el llegirà. I sí, tal com ens ha dit ella, us dic el significat d'algunes paraules que sentireu ara. Ella diu pieza, ja sabeu molts també que pieza és l'habitació. Diu cocina de lata, i això de fet no té traducció perquè és una cuina que està feta, doncs, veu que d'allà, no l'hem vist aquí, però són formes de construir d'allà. Les pieces corrides, quan sentiu pieces corrides, són les habitacions contigües, que estan a continuació una de l'altra, en un passadís, no? Pieces corrides. El mate, sí que el coneixeu, no cal que es digui, no? La infusió del mate. I ponga. Què és ponga? Ponga és qualsevol cosa, no? Qualsevol cosa. I factura. Doncs factura no és allò que ens fa tanta por a tots. No, és una cosa que ens agrada. Són pastes dolces de llet o de pasta follada. Sí. Les cales és una flor blanca, els malbones són els geranis i el micro és perilla. Poesia de l'Empar Portenya. Jo soy fill de català, me llamo Adelia Castanyer. Però mi català aún és molt poco fluid. Nací en pieza de madera y con cocina de lata. Y anduve con alpargatas hasta ya avanzada edad. Mi niñez fue muy dichosa, entre gallinas y gatos, y aprendí a tomar la cosa con filosofía oriental. Jardín al frente, gallinero al fondo, y un gran patio con parral. El frente con ladrillitos, el comedor a la calle, las piezas todas corridas y gran dosis de humedad. El porche con rejas negras, una larga galería, los gorriones en su nido animando el despertar. Una casa sin estilo, con materiales baratos, pero hecha con ternura, ilusión, humanidad. ¡Ay, qué mañanas soleadas! ¡Qué tardes de mate y ponga! ¡Qué domingos con factura, fútbol, libros! ¿Y qué más? Éramos todos felices, con poco, incomodidades, sin vestidos y sin lujos, pero todo daba igual. Porque teníamos frutos y un jardín con muchas flores, rosas, calas y malbones, y una madre sin igual. Aquellos tiempos tan difíciles de olvidar.
donde todo conjugaba trabajo, familia, amores y un montón de gran amigos que brindaban su amistad. Después vinieron los tiempos de duelos, incertidumbres, desencuentros y tristezas que me obligan a emigrar. Y ahora a la distancia, con cierta melancolía que me dedico a pensar, que solo quiero quedarme con los sueños, las pasiones, la alegría, los recuerdos positivos y vuelta de nuevo a empezar.